Sí, vam començar l'any passat i bueno, es va aturar per això de la pandèmia, però ara hem tornat amb més força i ara ho farem millor que l'any passat. Jo crec que s'hagi pogut, encara que estigui tot això del Covid, que s'hagi pogut fer, és una oportunitat i a mi em fa molt feliç això. Jo estic nerviosa més per els moviments que la veu. Combinar cant i ball és una mica més complicat. A mi el que em fa por del fet d'equivocar-me és quan estigui a l'escenari no fer un moviment bé i que es noti molt. Si ens movem i posem unes postures que no són el més normals per cantar, doncs costa una mica, però si anclem bé i respirem bé, doncs surt bé. Cantant em sento bé perquè m'agrada i actuar sobretot. I al veure altres persones que actuen i ho fan molt bé, doncs també et motiva a tu mateix.